pobles i tot al llarg de la història no deixaven que les xiquetes i les dones aprengueren a llegir ni a tocar instruments com ho fan Ainhoa i Maria José? Amore, he bandito. Però a poc, investigant, s'ha descobert que va haver moltes dones que feien música. Clar! Així me les feu arribar, ni vaixell, ni avionet, ni res de res. Vosaltres sabeu què és el repertori? I sabeu el que és YouTube o Spotify? Amics! Amigues! Mira què sóc jo. Uau! Un altre avió violeta. Ella va néixer a París.